Hola, soc l'Alexis i soc membre de l'Associació Cultural L'Era del Caos. I bueno, la situació ens ha afectat de forma que estàvem a punt de tornar a arrencar després d'una aturada de més o menys un any, i quan estava tot més o menys preparat hem tingut que tornar a fer una aturada. Bueno, ara mateix no ens estem adaptant de cap manera. La situació és la que hi ha i hem preferit mantenir-nos tranquils i parats fins que la situació no sigui més estable. La tornada? No hem tornat. És així de fàcil. Estem esperant que les coses estiguin ja completament tranquil·les per tornar i donar-ho tot. Les necessitats? Doncs la veritat és que l'única necessitat que tenim així més segura és que necessitem que la situació sigui més clara. O sigui, no podem arriscar-nos a generar més contagis i de més, i no és una activitat que tinguem vital, i de més els membres de l'associació estem completament en contacte i paciència. És un moment complicat que s'ha de prendre amb paciència, no hi ha res més. Podríem haver fet algunes activitats online, però la veritat és que per la nostra forma de fer, el contacte i el trobar-nos amb la gent és bastant important. Així que a nivell d'associació simplement, com dèiem, no hem engegat.